Bon dia. Benvinguts a l'Hotel Diego de Santa Bàrbara, gastronomia a tope. Qui vingui a l'Hotel-Restaurant Diego de Santa Bàrbara me trobarà a mi, que soc Diego, trobarà la Sònia, que és ma germana, i a la cuina està la meva mare, la Lola. És una família que té un equip muntat de que s'ho passin bé, que estiguin tranquils, que mengen, que beguen bons vins i bons caves, i que honesquen la zona del Montsià, que és la nostra, que és molt xula. L'Hotel Gastronòmic Diego estem buscant un punt de qualitat, un hotel petit en encant, que es menja molt bé i que tractem els clients superbé. A mi el que més m'ha agradat de tot va ser d'entrada el rebament que vam tenir. El Diego és una persona molt afable que de seguida et fa sentir com a casa teva i ens hem trobat molt bé. I l'esmorzar d'avui ha sigut extraordinari. Restaurant gastronòmic que està ple sempre de gent que venen expressament aquí a menjar. També m'agrada molt que sigui coses del país, hem estat molt bé.